Poble Unit va canviar el menú d'un dels actes públics més característics que organitza des del 2016. Dissabte, la formació va deixar les quatre primeres escudellades populars que se celebraven amb el fred i abans de l'impacte de la pandèmia a l'entorn de la Festa Major d'hivern i va apostar per una macarronada, també amb finalitat solidària. Ambient festiu a l'hora de dinar Sant Simplici, amb un sol de justícia, en una iniciativa que va sorgir d'un infant. Una escudellada, vaig dir, sempre feu coses pels adults, perquè no fem alguna cosa pels nens? I d'aquí va sortir la idea de la macarronada. Ja que la idea va sortir dels infants, hem cregut que tots els diners que recaptem els destinem a la Fundació Candela, Poncelles Candela, que investiguen sobre el càncer infantil i juvenil. En total es van recaptar 800 euros. La trobada va reunir prop de 140 comensals i es van cuinar 30 quilos de pasta, que va canviar els galets d'escudella de finals d'any pels macarrons de la primavera. A més d'adquirir polsera i fer donatius, la cita va oferir la possibilitat de pujar un simulador de cotxes o participar en un bingo musical. Els més petits van intentar sufocar la calor amb jocs d'aigua.